Un jutge de Sabadell s'hauria negat a lliurar en català la documentació d'un judici a una testimoni, segons denuncia Plataforma per la Llengua. Els fets van passar aquest 29 de març quan una família va acompanyar la seva filla al jutjat d'instrucció número 4 de Sabadell per assistir com a testimoni a una roda de reconeixement. La testimoni menor d'edat va demanar un document per justificar la seva absència a l'institut aquell dia i se li va emetre en castellà. La família va demanar llavors que se li fes en català tant el justificant com les futures notificacions que haguessin de rebre a casa en relació amb el cas que s'estava jutjant. Segons ha explicat Plataforma per la Llengua, el jutge hauria respost de males maneres que la jove no hi tenia dret perquè no era part afectada en el procediment, sinó només una testimoni. Va ser en aquest moment quan el pare va decidir enregistrar una conversa que la Plataforma ha fet pública. Usted no es parte del procedimiento, por tanto no tiene derecho a... ¿Y ella cuál le escuche, no tiene derecho a que ella retire. No tiene derecho. A partir no. De aquí, usted haga lo que tenga que hacer. Pero no tiene derecho, porque no es parte del procedimiento. No, no discutamos más. Va, yo una, ¿le puedo hacer una pregunta? Sí. Si a ella le arriba una notificación, ¿no le ha de arribar en catalán? No. ¿Por qué? Porque no es parte. I les notificacions, per què no li arriben amb ell en català? Perquè no, perquè lo hacemos en castellano. La família sol·licitarà per escrit rebre les notificacions en català a partir d'ara i també presentarà una reclamació a la Unitat d'Atenció Ciutadana del Consell General del Poder Judicial. Plataforma per la Llengua dona suport a aquesta causa, ja que considera que s'han vulnerat els drets de la testimoni i que els jutjats haurien de comunicar-se en català.